La llegenda de Sant Jordi. Hi havia una vegada un poble amb un castell i amb un drac ferotge. El drac feia la guitza a tots els habitants. Un dia, la gent del poble va decidir donar-li els animals. Ovelles, porcs i altres animals. Però un dia es van quedar sense animals. El rei va decidir fer un sorteig i a la persona que li tocaria es tindria que anar amb el drac i el drac se la menjaria. Però li va tocar a la princesa i el rei no volia que s'anés. Quan la princesa va arribar on estava el drac, va aparèixer un cavaller, que es deia Sant Jordi, i va lluitar contra el drac. Quan Sant Jordi va matar el drac, tota la gent del poble es va posar molt contenta. I de la sang del drac va sortir una rosa. Sant Jordi la va agafar i li va donar a la princesa. I va desaparèixer. Conte contat i aquest conte s'ha acabat.